Els instituts públics de Ciutat Vella mantindran la ràtio de 27 alumnes a primer d'ESO. El consorci d'educació ha pres aquesta mesura després de les protestes del personal docent dels instituts, ja que es tracta de centres catalogats d'atenció educativa preferent. Ciutat Vella serà l'únic districte de la ciutat que tindrà una ràtio inferior a 30 alumnes per classe.